més de 3.000 persones han marxat pel centre de Manresa el dia de la vaga general convocada pels sindicats a tot el sud d'Europa. La majoria de comerços de Manresa han tancat el pas de les 3 manifestacions convocades avui, però després han tornat a pujar les persianes. Aquesta vaga coincideix amb les eleccions catalanes i és per això que Convergència i Unió, tot i entendre-la, l'ha qualificada de falta de respecte a la institució. En canvi, tant els sindicats com els partits a l'oposició l'han justificada. Yo creo que las vagas las hacemos los sindicatos porque creemos que son necesarias. Si coincide o no con otro tipo de acción, por este caso las elecciones al Parlamento de Cataluña, yo creo que no. Y también, yo creo que no, y solamente creo que va bien, porque también va bien denunciar que aquí no se puede tapar todo una situación. No, aquí hay problemas de fondo de muchas familias en Cataluña y en el resto del país, y por supuesto a Manresa y las comarcas, y consecuentemente si coincide o no coincide, al que les moleste, oye, me imagino yo que cada uno tendrá derecho a molestarse, pero creo que nosotros tenemos que hacer lo nuestro, que és convocar una vaga, convocar una gran mobilització. Trobo que la gent ens ha recolzat, però amb un alt grau de coneixement dels motius i de convenciment de que cal fer alguna cosa. Que ja no val aquella pregunta de si demà de la vaga, si no sé què canviarà. Les coses s'han de fer perquè es creuen, i si no baixen del burro ara, ja baixaran, però hem de continuar insistint perquè no ens podem deixar prendre el pèl i ser humiliats. Però, és a dir, no l'hem convocada els partits polítics, l'han convocada els sindicats i, per tant, doncs entenem que ara més que mai és quan hem de sortir al carrer i denunciar aquesta reforma laboral que, a més, no ha servit per res i que ens condueix cada vegada més a que la situació s'empitjori dia a dia. Home, aviam, el que és cert és que és una vaga a nivell europeu i que en principi nosaltres estem pels drets socials i pels drets nacionals. Per tant, ho trobo molt congruent que la direcció del partit ens hagi afegit aquesta vaga. Hi ha molta gent cada vegada més desvalguda, com més temps passa és pitjor, i per tant em sento molt còmode estant avui aquí i defensant els drets dels treballadors, que estan cada vegada més trepitjats. És que em sembla que quan Convergència es mira el malit d'aquesta manera dient que avui no hauria d'haver-hi hagut una vaga general, el que no pensa és que no la convoca cap sindicat català. Es convoca la CES, que són els sindicats europeus, i la data la trien en funció del que tots consideren, no que considera Catalunya. Potser és preferible que entremig d'una vaga no hi hagi una campanya, però la situació és excepcional, la situació és crítica per moltes persones. Si entenem les eleccions com un moment de debat polític, per tant d'una certa també tensió entre punts de vista oposats i diferents, que això també es materialitzi en una vaga general, que també és l'expressió d'aquestes contradiccions i aquestes tensions socials que en aquests moments són més que evidents, em sembla que no tan sols no perjudica la campanya, sinó que li dona encara molta més entitat i molt més relleu i molta més profunditat. Al 14N hi havia convocades 3 manifestacions diferents en diverses localitzacions manresanes. La principal, convocada pels sindicats UGT i Comissions Obreres amb el suport de l'USOC, ha començat a la plaça 11 de setembre i ha mobilitzat uns 2.000 manifestants, segons els sindicats. Participació a la manifestació, 2.200 persones, una cosa així. La cifra, cada uno dirá la suya, pero eso es lo de menos, ¿no? Lo importante es que creo que la gente, las personas estamos cansados de que los gobiernos nos machaquen permanentemente y consecuentemente esa es la demostración hoy en Manresa con respecto a la mani. La majoria de partits han desfilat en aquesta marxa. A la capçalera hi havia, a més dels representants dels sindicats, el líder territorial del PSC, Cristófol Jimeno. Nosaltres, des que es va plantejar el Congrés, la reforma laboral, des d'un bon principi vam dir que no hi estàvem d'acord i que era un atac frontal contra tots els drets dels treballadors que durant dècades i dècades d'anys s'ha aconseguit després de molta lluita i molt esforç, i que a cop de decret no era just, sense cap diàleg, sense cap relació amb els representants sindicals i en definitiva en tots els interlocutors necessaris per modificar aquesta llei, fer-ho com s'ha fet, que a cop de decret s'han carregat 40 anys de lluita sindical, de millora dels drets laborals de les persones. Al davant no hi havia ningú ni d'Esquerra ni d'Iniciativa per Catalunya Verds. Precisament, el republicà Pere Colell anava a la segona línia. Uns metres més enrere,
venia la pancarta d'Esquerra que reclamava tant drets socials com laborals. Els drets socials que s'havien aconseguit, amb l'excusa de la crisi, de forma ideològica, se'ls està realment comprometent la seva supervivència pura i dura. Més endarreritzant la marxa, els ecosocialistes d'Iniciativa són els únics que han clamat consignes electorals durant la manifestació. El nostre lema sí que casa amb la reivindicació que es fa avui, que és girar la truita, prou a les polítiques d'austeritat, i tant que podem. Una manifestació pública és poder, és poder-ho capgirar, i tant si podem tenir els drets socials que teníem, recuperar-los, i tant si podem, a més, decidir com a nació el nostre futur. Però el moviment dels treballadors ni avui no estava unit. Al marge de la marxa principal, col·lectius anticapitalistes com la CUP, el Jovent d'Arran i altres organitzacions com la CNT n'han convocada una altra que ha començat a la ben plantada i ha desembocat, finalment, al carrer Alfons 12, davant de l'Ateneu Popular La Sèquia i la seu de Convergència Democràtica, que ha rebut, novament, impactes de pintura a la façana. La seu estava fortament protegida pels agents dels Mossos d'Esquadra. Quins són els motius que els ha fet desmarcar-se de la dels sindicats? Tant ens semblava una mica contradictori fer una manifestació amb uns sectors que des del nostre punt de vista són també responsables i per tant culpables de la situació desesperada en què es troba tanta gent avui en dia. Per tant, preferíem fer una manifestació paral·lela i explicar el nostre punt de vista com hem fet. En paral·lel, a la plaça Valldaura s'hi ha congregat una 50ena de militants del sindicat CGT, que han pres una marxa fins a l'Ajuntament. Si nosotros van solos porque volvemos a demostrar que la CGT tiene un mensaje diferente, que es una alternativa real, que tiene un proyecto de futuro, que volem canviar el sistema que hi ha a la que avui és Espanya, i per això nosaltres anem sols. L'Institut Lluís de Peguera avui no ha fet vaga, avui ha obert. No obstant això, el professorat s'ha estat unes hores concentrat davant de l'Institut per reclamar l'aturada de retallades en l'educació. Una mica per manifestar potser un malestar que no sap com expressar-lo, no? Que potser no és una cosa concreta, però que sembla que estem com això, il·lusionats pel futur, això molt, però també tenim coses a dir que potser l'educació en aquests moments doncs, se li dona poca importància, com d'altres aspectes també, a la sanitat o als empresaris. I per tant és una manera de solidaritzar-nos, de dir, bueno, hi ha coses que s'han de canviar, més que per destruir, sinó per construir de nou. Segons els sindicats UGT i Comissions Obreres, avui prop del 80% de treballadors de la indústria i la meitat dels comerços manresans han secundat la vaga. Hi ha hagut incidents en entitats bancàries arreu de l'Estat, però a Manresa no s'ha hagut de lamentar pas cap fet desagradable. Tot ha transcorregut amb normalitat. A l'arribada a la plaça Sant Domènec, els organitzadors de la marxa principal han llegit un manifest. Milions de persones ens han alçat la veu per dir prou a unes polítiques d'austeritat que comporten greus retallades als drets laborals i socials de tots els ciutadans i ciutadanes. Perquè no ens resignem, no pararem fins que no canviïn aquestes polítiques. Continuarem plantant cara i cridarem ben fort. Prou retallades, tenim solucions. En el manifest, els sindicats també han apostat per una Catalunya autodeterminada. Era l'autodeterminació del país un dels objectius de la vaga? No volem una nació independent sense contingut social. Per ser com Andorra, doncs que no, que això no ho volem. Volem drets per tothom. Volem un país com els països nòrdics, que és el que es mereix Catalunya. Després de sonar la Internacional, els assistents han cantat Els Segadors. Tant Solidaritat, Convergència i Unió com el PP no han assistit pas a les manifestacions.